Malgrat les restriccions en diversos sectors per la pandèmia, l'atur segueix baixant a Terrassa. El novembre es tanca amb 16.400 persones sense feina, 49 menys que a l'octubre. La baixada és del 0,3% i la taxa d'atur local es situa ara al 14,38%. Cal remuntar-nos al gener del 2017 per trobar unes xifres similars a les actuals. En el darrer any, però, el balanç és negatiu, amb 2.414 desocupats més que el novembre del 2019, que suposen un increment del 17,3%. A la comarca, l'atur també ha baixat al novembre i ho ha fet en 534 persones, un 0,9%. Al Vallès Occidental hi ha ara 58.864 persones sense feina, amb una taxa d'atur que per tres dècimes encara està per sobre del 13%. En comparació amb la situació de fa 12 mesos, ara hi ha a la comarca 9.109 persones més sense feina, un increment del 18,3%. L'atur baixa a tots els municipis de la comarca, excepte a Matadepera, Rellinars i Sant Llorenç Savall. On més baixa és a Sabadell, amb 89 aturats menys, seguida de Terrassa amb 49, Rubí amb 47, Cerdanyola amb 44 i Barberà amb 42. La taxa més alta és a Badia, que frega el 21%, i Rellinars amb el 20%. Les més baixes són a Matadepera, amb menys d'un 6%, Sant Cugat i Sant Quirze amb un 8% i Ullastrell, que no arriba al 10%.